Bona tarda, Maria. Felicitats perquè marca personal pista aire lliure. Pista coberta sí que tenies un centímetre més. Però sensacions, el descans sense podi suposo que fa ràbia, però... Sí, però bueno, ha estat un concurs molt bo per part de totes les meves companyes. Estic contenta perquè per fi aquest aire lliure he aconseguit sobrepassar els 50, però crec que tinc més a dins. Espero fer-ho a Tòquio perquè aquí òbviament volia fer un gran salt, però el meu objectiu està més enllà, o sigui, seguir entrenant i millorant per les pròximes competicions. Bueno, i demà el 200, no, també? Què esperes fer? Perquè ja vas fer marca personal l'altre dia. Sí, la veritat és que no m'esperava córrer tant aquesta temporada, estic molt contenta. No em poso objectius, ni metes, ni res, vull córrer, disfrutar la carrera amb la Israel, que ja em van fer l'altre dia al míting de Madrid, i tinc moltíssimes ganes, moltíssima sort a tots els atletes catalans que estan avui aquí, i moltes gràcies.